Benvolgut, permet-me suposar que malgrat no haguem gaudit de presentació oficial, més o menys així com jo, estàs assabentat de la meva existència, de les coses que faig. Benvolgut, ja ho reconec, què hi faré, covard de mi? No és que siguis cada tarda el meu tema preferit. Vostres són les promeses que ningú ja complirà, vostres les nits que els telèfons no paraven de sonar, però sí que et vaig veient en discos que al final no et vas endur, i alguns quina meravella i alguns que mai tindràs prou lluny. Benvolgut, i en un somriure que fa sola caminant, i en aquella foto antiga oblidada en un calaix heu parat una furgoneta aprofitant la vista privilegiada d'una ciutat. Assenyales l'absis romànic d'una catedral i sou joves i forts i sentiu l'eternitat al vostre davant. I benvolgut, ni sospiteu que gent com jo estem esperant. I que simpàtics que s'us veu, i quin mal devia fer, i m'ho imagino o ho intento, i t'asseguro que comprenc que encara avui sense remei tot trontolli un segon quan una mica amb bona fe pronuncia el vostre nom. Però vull pensar que tot va bé i que no enyores aquells temps que fins i tot al recordar no saps per què, però estàs content i vas veient coses pel món que t'estan agradant tant, i agraeixes que entre els dos en féssiu créixer amagat en mentidetes, en dubtes emprenyadors, en cada intuïció fugaç d'una vida millor. Amagat en som molt joves per tenir res massa clar, amagat en no sé què és, però nena no puc respirar. Ai, benvolgut, que estrany si un dia et van fer mal. El meu amor, la meva sort, les meves mans, o el meu dit resseguint-li la columna vertebral. Benvolgut, que ha arribat i es vol quedar. Ai, aquests dits no són senzills, de gent com jo que estava esperant. Benvolgut, ho deixo aquí, que sé que ets un home ocupat. Suposo que és moment d'acomiadar-me esperant no haver-te emprenyat massa, no haver semblat un boig, que la força ens acompanyi. Adeu, fins sempre, sort, per si un dia ens creuem. Ja em disculpo que em conec, faré d'home seriós, esperaré darrere dret mentre tu li fas brometa. Veig que ara els busques alts mentre tu et reivindiques com molt més elegant. Farem adeu i marxarem i ella em dirà que t'ha vist vell i pas a pas ja estaràs tan lluny com el cretí que abans d'entrar a història li tocava el cul, arrambant-la contra els arbres del costat d'un institut. Ai, pobrets meus, com s'haguessin espantat si entre els matolls sortim tu i jo dient: ei, aquí els senyors estem esperant. Xicots, aneu fent lloc, que estem